En aquest vídeo enllestirem la tasca 7 del projecte final d'avaluació de Competic 2 del curs 2023-2024 que està centrada en l'edició de vídeo. Concretament, per fer-la hem utilitzat l'OpenShot i en el vídeo anterior el que vàrem fer va ser incloure tots els fitxers que necessitàvem per crear el projecte, distribuir-los al llarg de la línia de temps i incloure el fitxer d'àudio amb la banda sonora del vídeo. Ara el que ens demana l'enunciat del projecte és que introduïm un títol adequat i que finalment desem el projecte en el format del programa i que l'exportem en format MPEG o MP4. Anem a fer-ho. Primer de tot crearem un títol i per tant ens adreçarem al menú títol, submenú títol i ja se'ns obre el quadre de diàleg per tal de crear-lo. Triem l'opció que més ens agradi i a continuació ja podem anar definint els elements que tindrà. Per exemple, primer de tot li donarem un nom al fitxer, que pot ser títol. A continuació introduirem el que apareixerà a la línia 1 del títol. En aquest cas, aquest títol té dues línies i a la primera podem posar el nom de la tasca, és a dir, llocs per conèixer. A la línia 2 podem posar projecte de Competic 2. I finalment podem canviar alguns elements de format, com per exemple el tipus de lletra, el color de text, el color de fons, etc. En aquest cas, per exemple, podem posar un color de lletra verdós i a continuació ja desem el títol. En fer-ho ja el tenim disponible entre els fitxers del projecte i ara el que farem serà desplaçar tots els clips amb els vídeos i les fotografies per tal de deixar un espai per incloure el títol. L'arrosseguem, el situem al lloc adequat, li donem la duració que més ens agradi, per exemple, uns 4 segons, i finalment el que farem serà tornar a desplaçar els clips de manera que no hi hagi cap espai entre el títol i l'inici del primer vídeo. Acabem d'ajustar l'àudio i ara el que podem fer és reproduir per tal de veure com queda el resultat final. Estem contents d'explicar-vos com és el nostre país. Si ja ens agrada com queda, desharem els canvis i l'exportarem. Per tant, ens adrecem a fitxer, des del projecte, i a continuació ens adreçarem a exporta el vídeo i se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual hem de determinar alguns elements del format del fitxer final. Podem canviar el nom del fitxer, en aquest cas deixarem el mateix, ens assegurarem que es desharà a la carpeta correcta, ens assegurem també que el format triat és un MP4 del qual tenim els còdecs i en el cas del perfil podem deixar el mateix. La qualitat mantenim la que apareix per defecte i per tant ja podem fer clic a exporta el vídeo. D'aquesta manera comença l'exportació i al cap d'una estona ja tindrem el fitxer creat. Un cop s'ha acabat el procés ja podem veure el resultat. Ens situem a la carpeta del projecte i veiem que ja tenim desat el fitxer del projecte, la carpeta d'assets associada, el fitxer amb MP4 i els elements que hem utilitzat per tal de fer el projecte. Recordeu que quan volem desplaçar un projecte o quan volem lliurar-lo com a activitat, no és suficient amb agafar el fitxer del projecte, sinó que haurem de seleccionar tots els fitxers i subcarpetes de la carpeta del projecte, ja que, del contrari, a l'obrir el fitxer del projecte, si no localitza la carpeta d'assets i la resta d'elements que formen el vídeo, aquests no es carregaran. Ara el que podem fer és reproduir el fitxer amb MP4 per comprovar si es visualitza correctament. Estem contents d'explicar-vos com és el nostre país. I un cop ho hem fet,
ja podem donar per finalitzada l'activitat. I això és tot.